Una universitat compromesa i solidària. La UPB compta amb una borsa de voluntariat de 800 persones, entre alumnes, PAS, PDI, alumni, la Universitat Sènior i el campus Berkeley a València. Agrair-los el seu esforç és l'objectiu de l'acte de reconeixement que s'ha celebrat en la sala de juntes de rectorat, en la qual han rebut un diploma de mans del rector i la vicerectora de Responsabilitat Social. Al llarg del curs s'han realitzat diferents accions com el mercat solidari, la recollida de taps i de llibres i material escolar o l'acompanyament d'alumnes amb discapacitat. Quan se fa una acció, molta gent la que participa i sempre, sempre hi ha algun voluntari o un grup de voluntaris que fan possible aquesta acció. I això té molta repercussió. Té repercussió dintre de la universitat per a celebracions de dies especials, però té també molta repercussió fora de la universitat, en aquest territori que volem que sigui socialment responsable i que a poc, sobretot la gent jove, està aconseguint-ho. En la UPB és possible ser voluntari de moltes maneres, i és que al voluntariat social s'han anat incorporant altres possibilitats, com el voluntariat esportiu, lingüístic, mediambiental i geovoluntariat. Per als alumnes jo penso que és un plus extraordinari. Treballen en equip, s'organitzen, són solidaris. Vull dir, són moltes de les competències transversals que té la universitat en el seu projecte, estan aconseguint-ho, no, només per el fet de ser voluntaris. Me parece una experiencia fantástica para conocer gente y para aprender nuevas cosas y te da una visión mucho más amplia de lo que es la universidad, que no estés encarrilado solo a estudiar. Está muy chulo, conoces a gente nueva y sales un poco de lo que es la zona de confort de la carrera y conoces a más gente de otras titulaciones. Y me gusta mucho porque, no sé, es distinto a hacerlo de siempre, de estar encerrado en tu carrera. Y encima es una acción muy bonita apoyar a la gente y hacer cosas distintas que estás siempre metido en tu mundo. La borsa de voluntariat es va crear en el curs 2013-2014 amb 250 inscripcions i es van dur a terme 25 campanyes. En 5 anys s'ha arribat a 55 campanyes i el nombre de voluntaris s'ha triplicat.